Croma és una comunitat virtual que vol aprofitar el potencial del social media i de les noves tecnologies a favor del medi ambient. Amb el crowdsourcing, tu pots convocar a la multitud a través de la web, en un procés regulat i coordinat per la pròpia comunitat de col·laboradors. L'altre component bàsic de Croma és el potencial tecnològic dels smartphones. El GPS i la capacitat de fer fotos georreferenciades fan que l'smartphone sigui un instrument científic de primera línia a l'abast de tothom. T'imagines el que es pot arribar a fer si som molts, proveint les dades necessàries per resoldre les qüestions que veritablement importen? T'apuntes? T'esperem!